L'Associació de Comerç i Serveis Claret et convida a la festa del proper dissabte 27 de juny al carrer Sant Antoni Maria Claret entre carrer Sicília i Passeig de Sant Joan, al barri del Camp d'en Grassot, a Barcelona. Hi haurà inflables, un taller de circ, gelatada, llits elàstics, un inflable d'aigua, actuacions musicals, zumba, spinning, torneig de handball, comerç al carrer, cinema a la fresca i altres activitats! Vine! Yeah.